I un dia ve que t'enamores, de pèl a pèl, sense defensa, i tots els mals que se't dissipen i que t'augmenten graten el viu de la carn fresca sense defensa. Mots com endreç, calma i raó es descomponen, paraules netes, petó, abraçada, dent enfebrida, se t'entretenen quan estàs sol i se t'encenen vora la dona sense defensa. Un dia ve que t'enamores i no d'uns pits, ni d'unes cames, no saps de què, ni hi pots fer res. Només afanya't, que tu no manes, i si tens sort, t'obrirà els llavis sense defensa, i, si no en tens, sense defensa tremolaràs enamorat vora el petó, lluny de l'abast del teu amor. I ets tot sencer, ceia partida, o vida mort, sense defensa, el cor menjat, quan te n'adones, si un dia ve que t'enamores.